Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10:04 de la nit. Avui comencem una miqueta tard. Això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir de futbol, és a dir del... Girona! Luis Enrique! Doncs bé, com molts ja sabreu, Unzué va ser destituït dilluns passat, ja no és entrenador del Girona després d'un inici de temporada horrorós. A la realitat van 11ens a Lliga amb només 16 punts i les derrotes per 2-0 contra l'Elx i 4-2 contra l'Oviedo han acabat de dictar sentència. En aquest cas, a la Play anem 14ens, també amb només 16 punts, aquest era el meu objectiu, deixar l'equip al mateix moment de la temporada, després de 12 jornades, amb els mateixos punts. I com ho he fet, us preguntareu? Doncs molt fàcil, he simulat tots els partits fins a arribar als 16 punts i casualment han quedat a jugar contra l'Elx i contra l'Oviedo, així que m'he deixat fer 2 gols molt tontos. També em vaig dir, va, que Dai Benítez va haver targeta groga, aviam si tu també ho pots aconseguir. I res, que me'l van expulsar. Però no passa res, això no era un problema. Que sí que ha sigut un problema és si al minut 89 m'haguessin marcat aquest penalti, així que vaig decidir xutar-lo jo i el vaig enviar a prendre pel cul. Meravellós. El partit de l'Oviedo se'm va anar una mica de les mans. Volia que m'expulsessin a Granell, com a la realitat, però primer em van expulsar a Juanpe, em van marcar el penalti, després van aconseguir fer-me el segon gol, que aquí em quedo quiet, però després van començar a passar coses molt rares. Veieu que estic completament sol? Doncs no poden marcar. Aquí els torno a regalar la pilota i passa una cosa molt rara. És que estan jugant aquí a rebots, i una altra vegada, pumba, la volees al pal... Era tot molt raro. Finalment, al minut 82 sí que anava 4-1 i dic, va, m'han d'expulsar Granell com sigui. Per aconseguir-ho vaig fer de posar-me com a jugador del rival, perquè si no aconseguia fer-li cap entrada per darrere. Finalment, de la mateixa manera, vaig poder marcar amb Estuani i després del gol, tot motivat, va veure la vermella. Vaig acabar el partit amb 8 jugadors, però bé, això no deixa ser realista. Granell va ser expulsat en aquest partit, Juanpe en un altre i Estuani en un altre. Al final, les expulsions que porta el Girona són exactament les mateixes. Però tornem al més important. Per què és Andreu Ginola, per nosaltres, la persona més indicada per substituir a Unzué a la banqueta del Girona? Doncs bé, a part de ser gironí i haver jugat a les categories inferiors del club, és també el presentador de La Sotana, un programa de qualitat esportiva, sobretot sobre el Barça, que fa molta gràcia, no tenen cap tipus de filtre ni de compassió per ningú. Bueno, doncs sembla que tenim el remei. Sembla que li hem de trencar el braç a Messi, Ricard. No. Sergi Soler. No, això no diguis que està tret de context, sí, eh? Sí, no, absolutament. No està tret de context. En fi, gràcies a aquests fragments sense context ja veieu que no tenen cap tipus de censura. Això ha permès al Joel arribar a l'APM, al Manel arribar a la competència de RAC1 i en Moji a l'està passant. En canvi, l'Andreu no ha acceptat cap de les múltiples ofertes que, segons ell, ha rebut per treballar a una ràdio més convencional. Es mostra fidel a la ràdio underground, però tot i així no ha pogut dir que no a l'oferta per entrenar al Girona. Aquesta és la plantilla que s'ha trobat, amb els 3 expulsats a l'últim partit. L'Andreu és de mentalitat cruifista, li agrada el futbol de Guardiola, li agrada el futbol de toc, de jugar ràpid i, per tant, jugarà amb un 4-3-3, abandonen així els dubtes que tenien Unzué o Eusebio de si mantenir la defensa de 5 de Machín o no. I anem a veure quins jugadors tenim. Aquí tenim a Juanpe expulsat i, per tant, volia posar Ramallo, però, Ramallo no hi és. És igual, si em falten centrals ja posaré a un mig centre, que això ho va fer l'altre dia Guardiola contra el City i, per tant, segur que l'Andreu voldrà copiar. Pel que fa al lateral esquerre, el titular serà Dai Benítez, perquè Mojica, com sempre, està lesionat. A la realitat es va passar tota la temporada passada out i aquí se m'ha lesionat a un partit simulat, o sigui, tio. Diamanca, que a partir d'ara li direm Keita, perquè és el nostre Keita, com el de Guardiola, el farem servir de suplent, perquè és un jugador més físic que no pas tècnic i aquests jugadors no ens acaben d'agradar. Gumbau encara sigui dolentíssim serà el titular perquè té passat blaugrana i de moment el respectem. Granell ara està expulsat però evidentment és el capità i seguirà jugant tots els partits. Samu Sáez és boníssim i a l'Andreu li agrada, així que es queda. I ara ve un tema espinós, perquè no hi ha cap dubte, Borja i Jairo jugaran per les bandes, però què fem amb l'Estrella? Què fem amb Estuani? Perquè l'Andreu sempre ha defensat que el Barça ha de jugar amb Messi de fals 9 i Estuani és davanter centre i uruguaià, justament com Luis Suárez, i aquest sí que no suporta l'Andreu. Doncs mira, saps què? Posarem a Jonathan Soriano de fals 9 perquè almenys aquest home ha fet un programa amb La Sotana. Doncs bé, anem a veure com responen els jugadors al primer partit sota les ordres de l'Andreu Ginola, com veieu aquí a la pantalla. L'11 és el que us deia abans, simplement en lloc de Granell a Josabet, i ves, l'Alcorcón també juga amb 11 jugadors i no en conec ni un. Aquesta és la primera jugada important, al minut 11 recuperem molt bé una pilota i la traiem jugada des del darrere. Ja us ho he dit, som guardiolistes, anirem jugant en curt, donant importància al joc de posició i quan puguem estirar el camp amb els extrems sempre oberts a la banda ho farem, com el que fa Guardiola, bàsicament, i així que aconseguim trobar Josabet i aquest dins de l'àrea Jonathan Soriano que fa l'1-0 completament sol. Després al minut 23 l'Alarcón ho prova amb aquesta jugada, l'Alcorcón, sóc idiota. La podem recuperar molt ben Borja per Josabet, Soriano li vol tornar la pilota a Borja, el passe queda curt, però Borja la recupera i tot sol dins de l'àrea fa el segon del partit. De fet, Borja García és el màxim golejador de l'equip amb 7 gols. Som ara al minut 38, Mafeo per Josabet, Josabet per Soriano, sembla que la perdré, però què collons, xuto amb l'esquerra i, mare meva, quin golaç de Jonathan Soriano i el tio que ens recorda que ja té una edat. Ai,
34 anys molt ben portats, està fent uns golassos que flipes. En fi, hem arribat a la mitja part guanyant 3-0 i jo que penso, collons, s'ha de fer molt malament per no guanyar tots els partits amb aquest equip, perquè estic sent molt superior a tothom i de fet aquí, després d'un centre, surto el contracop i Jairo, que és molt ràpid, fa una bona combinació i l'acaba passant per Borja García i faig el 4-0, és que a minut 54 ja estic guanyant 4-0 i no sé, és que jo ja em veig guanyant la Lliga remuntant tots els partits sense cap tipus de problema, però hi ha problemes. Com acabeu de veure, el meu porter em salva el cul amb aquesta parada increïble, però al minut 65 no pot fer res davant d'aquest cop de cap incontestable, 4-1 al minut 67, un gol no passa res. Però és que al minut 87 passi això, em precipito, començo a sortir enrere, faig un passe lamentable amb Migràs i Miquel i gol, 4-2. I dius, bueno. El 4-2 no passa res, és una merda, però keep calm. Keep calm? Què és aquesta merda de passe Mafeo? Keep calm, hòstia puta, tio. Quina liada. En fi, que em foto córrer endavant en Diamanca, la perdo i gol. S'acaba el partit 4-3, hem jugat molt bé la primera part, a la segona, doncs, segueixen tenint aquests problemes de fragilitat defensiva i sobretot mental, els jugadors del Girona, com a la realitat, van baixar per això, perquè no sabien mantenir els partits a casa, on has de ser fort. En fi, anem a veure què diem a la roda de premsa. Doncs ens pregunten per Borja García, autor de 2 dels gols, i evidentment diem que ha jugat de forma fenomenal, i sobre els gols, als últims minuts, diem el que he de dir sempre, que és inacceptable que ens marquin així. Ara que dic inacceptable, l'única jugada acceptable del partit contra l'Extremadura és aquesta que comença Jonathan Soriano, que com és fals nou, baixa a buscar la pilota si cal fins al camp propi, combina molt bé amb Samu Saez, aquí veu a Granell cap a Borja García, aquest li torna a Granell, no em precipito amb el xut, trobo el foradet i guanyem 0-1 amb aquest golaç. I després de començar amb 2 victòries seguides, ens enfrontàvem al Tenerife, un rival més fort. Samu Saez, però, combina molt bé amb Jonathan Soriano i aconseguim fer el primer, però després ens fan aquesta jugada, passe a l'espai, centra a segon pal i collons, Mafeo, tio, però per què no refuses? És que és inacceptable que el meu millor defensa deixi passar aquesta pilota. En fi, els meus jugadors quan juguen a Montilivi es posen nerviosos, aquí heu vist que Samu Saez es precipitava corrent endavant, de vegades el joc de posició demana quedar-se quiet per tenir una opció de passe fàcil, no? Doncs això encara no ho han entès. I què passa quan no ho entens? Doncs que et marquen, però no tot ho fan malament, Al minut 37 aconsegueixo l'empat amb aquesta gran jugada. Borja García la deixa per Gumbau per Samu Saez, aquest veu a Granell, combino ràpidament amb Jonathan Soriano, que fa una frivolitat molt adequada perquè dona el temps necessari a Saez per entrar a l'àrea, Granell el troba i mare meva, quin golaç. En fi, Samu Saez la veritat és que estan molt catxes, no sé si estan catxes, però bueno, en fi, que empato a 2. El següent partit era a casa de la Ponferradina, que se'ns va avançar al minut 40, just abans d'arribar al descans, aprofitàvem molt bé aquest córner per marcar-nos pel curt del porter. Em va fer una mica de ràbia i fàstic, la veritat. És un xut potent, però, tio, no et poden marcar pel curt del porter, com es belluguen els defenses, en fi. Per sort, els meus jugadors van saber reaccionar molt ràpid, aquí la vaig movent d'una banda a l'altra, a Dai Benítez cap a Juanpe una mica més enrere, aquest veu a Jonathan Soriano, que està per tot arreu, Granell cap a Borja obre l'espai per Benítez per Gumbau per Saez. És que quan jugues bé, trobes els forats, i Saez aconsegueix l'empat a 1 just abans del descans. Quan juguen bé, juguen molt bé, tio. I de fet, van fer una gran segona part. Aquí veieu, recupero la pilota i les tinc amb Soriano, em precipito amb el xut, però han entès que no sempre s'han de precipitar. Aquí realment, si estic dins de l'àrea, sí que toca xutar, no sé com no aconsegueixen xutar, però després refusa la defensa i Valeri, que juga en lloc de Mafeo, perquè l'altre dia la valia, intenta tornar a accelerar, però llavors dic, vale, calma, un moment, jugueu amb paciència, aneu tocant, si no podeu entrar ràpid, mica en mica, i finalment Saez per Jonathan Soriano, aquest de taló per Saez, entro dins de l'àrea, m'aturo perquè no podia xutar, hi havia 2 homes a sobre, aconsegueixo fer l'1-2 i partidars de Samu Saez, 9,4, 2 gols, he aconseguit remuntar un partit jugant bé i anem a veure què és aquesta merda de pregunta. Què importa si no ha jugat aquest home? Evidentment, és que li baixi la moral, és que són uns impertinents de merda. Jo volia poder elogiar Samu Saez. En fi, anem ja amb l'últim partit del vídeo, juguem a casa, juguem a Montilivi contra Fuenlabrada, que són últims. Nosaltres anem 11 amb 26 punts, ells només n'han sumat 1. Aquí ens diuen en pantalla que Samu Saez ve de fer 4 gols, que són pràcticament la meitat dels gols que ha fet el Fuenlabrada. Aquí tenim a Samu Saez i al seu costat a Mojica, que ja està recuperat. Aquí teniu els altres jugadors que completen l'11 titular. Hi ha un canvi importantíssim. Gumbau no m'agrada com juga i he posat a Granell en la posició de Busquets, un jugador molt més toc, em sembla a mi. I Josebet i Saez d'interiors. Ja veureu que això és la puta canya. I ja veureu que és la canya, però només començar el partit, qui s'avança són ells.
amb aquesta jugada. També té mèrit que facin un gol al minut 5 els jugadors que han fet menys gols de tota la lliga. Però bé, no em poso nerviós, jo tinc molt clar que he de jugar amb calma, movent la pilota d'una banda a l'altra, amb joc de posició, no he de córrer tant, que quan mous els jugadors de la seva posició la lies. Llavors aquí aconsegueixo un out, i d'aquest out faig això, Samu Saez per Soriano, Soriano per Granell, Granell s'espera, gira, pilota per Josabet, Josabet per Soriano i pum! Acabem d'empatar, som al minut 9, aquí us deixo la repetició. La veritat és que Soriano està molt enxufat. I l'Andreu, doncs bé, està content i ho celebra, jeje. He resumit molt ràpidament els altres partits per poder-me permetre aquí ensenyar-vos com construeixo les jugades des del darrere. Mireu que bé que jugo jugant des del darrere i finalment accelero amb Mojica, que combina amb Borja García i xuto a fora. Déu meu, Mojica. Tio, tu no ets d'esquerrà, perquè aquesta és la cama bona, eh? En fi, no passa res, tornem-ho a provar. Tornem a construir una jugada des del darrere, Josabet cap a Mojica, Mojica torna a córrer endavant, és molt ràpid Mojica, i ara en lloc de xutar, millor que faci un passe. Minut 17, segon gol de la nit de Jonathan Soriano, i al minut 20, amenaça Fuenlabrada, em va empatar, i atenció perquè acaben fent un xut al pal, aquí no sé què fer, intento treure la jugada, però el porter no és Ter Stegen, i tornen a provar-ho. Ja han tingut una doble oportunitat, però el porter l'envia molt bé a córner. Minut 32, tornen a provar-ho, però Mojica intercepta el centre i sortim jugant la pilota molt bé. Baja, m'he liat amb els noms. He dit Nadi Mohamed, barrejant a Mojica i Josabet. En fi, que l'he portat a la banda per Jairo per Samu Saez, i una altra vegada veiem al frontal de l'àrea Soriano, i ja ha fet un hat-trick. Aquí diu, mira, és que porto la moto, estic enxufadíssim. 3 gols que porto són els mateixos gols que portava fins ara a la Lliga, 6 gols en tota la temporada, 3 gols avui. En fi, genial. Com també és genial la recuperació de Samu Saez, que fa aquí al minut 37, pilota per Soriano, gran passe per Jairo. Jairo ara a la torre per Soriano, Soriano gira, veu a Josabet, Josabet novament per Mojica i he decidit que no xutaré amb Mojica, millor la passo. Doncs mira, gol de Josabet. La connexió Mohamed, a partir d'ara li direm així, fa el 4-1 just abans del descans, 61% de possessió, estem jugant de puta mare. I a l'inici de la segona part tenim aquesta jugada. Sortim des del darrere, ha començat sacant el porter Juan Carlos i la pilota arriba a Mojica, Mojica per Josabet, ara Granell per Samu Saez i Soriano aquí, primer de tot no pot xutar, però acaba fent un passe per Jairo, el centre, la refusa la defensa i dic calma, calma. Granell sempre posa aquest puntet de pausa necessari, veu a Samu Saez per Soriano i mare meva, quina vaselina! La vaselina és genial, aquí ara veureu la repetició, però és que un moment que Soriano porta un pòquer de gols, o sigui, ha fet 4 gols ja en aquest partit, més gols que els que portava en tota la temporada i quina delicatessen, el toc per sobre del porter és magnífic. 5-1 i saca el Fuenlabrada. I res, bueno, si veieu que és gol de saque, no? És que ho esteu veient. Doncs efectivament fan aquí una combinació que sembla el Barça, res a dir, és un joc preciós. 4 minuts després, és a dir, després de sacar, portar la pilota a la banda amb Mojica, Mojica per Samu Saez, que xuta a les mans del porter i recuperem la pilota. I què hem quedat que faríem? Doncs jugar amb calma, no? Doncs va, Mojica, Mojica per Granell, Granell per Mojica, Josabet, bueno, Mohamed, Granell per Soriano, Soriano novament per Granell, aquí l'obro cap a Maffeo, i Maffeo que s'espera, la torna per Granell, Granell ara veu a Josabet, Josabet per Soriano, i aquí és que aquest gol és una meravella. Josabet xuta el pal i Soriano marca ensopegant el seu 5è gol, o sigui, és que gràcies Josabet per xutar el pal perquè pugui fer un repòquer, m'encanta, o sigui, t'adoro. En fi, en aquest moment jo estava flipant, dic, moment, ha fet 5 gols o no? I vaig anar-ho a comptar, i efectivament va fer 5 gols, i just acabar el partit va recollir la pilota. Gairebé faig un doble hat-trick, no us he posat el xut, tampoc era tan bo, però arribo a fer 6 gols amb Soriano i flipo. Més del que ja estic flipant, s'entén, no? Jeje. Estava tan flipant que em vaig oblidar d'anar a datos del partido per posar això així de color vermell que es veuen millor les estadístiques. En fi, hem fet molt bona possessió. Me'n vaig anar de peta a l'entrevista perquè volia elogiar Soriano, no? I vaig dir que Soriano és un fenomen. És que mare meva, Soriano, o sigui, què t'ha passat? 5 gols en un dia. I res, que el Fuenlabrada no està a nostre nivell, em diuen. I jo, que sóc una mica vacilón, bueno, l'Andreu li agrada respondre. Si mireu el seu Twitter ho veureu. Doncs dic que s'enfrontin a algú de su tamaño. El meu accent de merda en castellà és el mateix que té ell, que és de Girona. En fi, l'última pregunta és si estava feliç pel dia d'avui i vaig dir amb 2 collons que encara ho podien fer millor. Resultados así son lo esperado en un club como este. Hola, moment, o sigui, hem guanyat 6-2 al cué de la Lliga, saps? Keep calm. Que fa un moment anàvem 700 fent-ho fatal. És cert que des que l'Andreu és l'entrenador del Girona, com heu vist en pantalla, portem 5 partits invictes i això ens permetrà, si guanyem el Saragossa, que és el primer de la Lliga, poder entrar al top 6, perquè estem només a un puntet per sota de l'Sporting, l'Almeria, el Deportivo, bueno, hi ha 34.000 equips empatats. En fi, això és tot per avui, espero que us hagi agradat, ens veiem al proper vídeo!
Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena, duru, bara, para, pap, pap, duru.